Bueno, en primer lloc, dius que em fa moltíssima il·lusió estar aquí, em fa moltíssima il·lusió que en Josep em donés l'oportunitat de fer un canvi a aquests moments de la meva vida, d'equip de recerca i de tot. Creia que en definitiva era més útil i ho he deixat tot i me n'he anat al seu grup de recerca. Bàsicament perquè el mar, fa molts anys que estic enamorat del mar i la locura continua. Des del punt de vista mental, enamorar-se, pels que treballem les activitats mentals, és un estado transitorio de la locura, i ho dic en l'idioma de l'imperi, o sigui, d'aquí al costat. Però que s'entengui que això és cert, no és fals, és absolutament cert, i ho podem demostrar. Alguns, naturalment, seguim locus durant tota la nostra vida, sigui per la neurona, en el meu cas, i aquí hi ha molts companys nostres, i que els conec, que estan locus per altres coses, i continuem amb la nostra locura, enamorats d'allò que fem. Jo només us vinc a explicar part d'aquest enamorament, i no molt. De fet, no li hagués posat aquest títol, ara quan venia he pensat quin títol li hauria d'haver posat, perquè el títol no li hagués posat aquest, però li hagués posat, és com començar i acabar al mateix lloc, que és el que diuen que és una bona conversa, i això és el que procuraré demostrar-vos. No us sorprendrem gaires coses, perquè bàsicament algunes ja les sabeu, algunes diguem que us donaré el rastre, les petjades, perquè pugueu tenir algunes coses clares que no estan clares en els entorns domèstics. És a dir, per mi domèstic és la vida diària, la vida del subjecte, la vida que aquest subjecte transita per ella. Parlo amb els dos idiomes a la vegada perquè és un dels defectes. Hi ha una formació marcada de l'idioma espanyol d'aquí al costat i, per tant, amb aquests o amb d'altres. Depèn del que aquest cervell meu escull. Quan estic a Madrid passa igual. Llavors me'n dono compte que fan així i dic, ui, ja està, ja l'he cagat. Llavors tinc que tirar enrere. Bé, jo primer quan m'enfrento amb una petició com aquesta, de la qual des de luego no em considero, diguem, no sé què, és a dir, que no sé si ho faré bé, vaja, vull dir que, i bàsicament és això, no sé si complirem les expectatives de tot valtros, no? A més n'hi ha alguns de molt potents assentats aquí i dius, bueno, doncs ja t'ho diré, no? Habitualment, quan em fan una proposta d'aquest tipus, procuro anar-me'n al diccionari de la Real Acadèmia del costat i de l'IEX nostre, no? I llavors comprovar què és el que diuen. Habitualment són traduccions, l'una i l'altra diuen el mateix. I buscar què és la ment. I aquí ho diu, conjunt de capacitats intel·lectuals de la persona. El psiquiatre estudia els trastorns de la ment. Esperit humà, és cert, antigament, el que actualment ni diem ment, és el que antigament es deia esperit. El mateix que va dibuixar Leonardo amb els seus dibuixos, que no l'he posat aquí, que segons ell hi havia 3 esperits continguts, 3 cavitats a dintre de l'encèfal, a les que anomenava esperits. I un trànsit entre aquestes cavitats, després va injectar cera al líquid a les cavitats ventriculars i va ser el primer que va dissenyar i escriure i dibuixar el sistema ventricular. El que passa és que no sabia què representava i per ell allò era els humors. Però que us quedi ben clar, conjunt de capacitats intel·lectuals traduïts, si estiguéssim a l'àmbit de la pedagogia, serien les intel·ligències múltiples de Gardner, del Howard Gardner, que ara estan una mica tocades, però que, òbviament, per tots aquells que estem, com he dit abans, enamorats d'aquest aparell, d'aquest sistema, no és un aparell, és un sistema, i hi ha una gran diferència entre l'un i l'altre. No hi ha un intel·lecte únic, hi ha intel·lectes diversos. El que passa que tots els processos educatius que hem sofert tots els que estem aquí són processos educatius anòmals. És a dir, ens hem carregat el talent de tots vosaltres. I cap, certament, és a dir, certament perquè no hem permès i després tots nosaltres hem hagut d'anar buscant el nostre lloc i ubicant-nos i anar descobrint i redescobrint què és el que veritablement, o per aquello que verdaderament éramos útiles i ens feia contents. De feliços no ho sé perquè jo no sé d'aquestes coses, però d'això no us diré. Per tant, que us quedi clar què entenem alguns per capacitats intel·lectuals. Entenem diverses funcions altrament conegudes com talent. Qualsevol subjecte humà té talents, qualsevol, igual que qualsevol subjecte humà té creativitat. És a dir, no és exclusiva d'un sector de la població, sinó que és comú. Per tant, la ment és el fruit d'això amb el que interlocuteu cada un de vosaltres amb els altres o amb un mateix, i és el fruit de dos hemisferis que són bàsicament totalment diferents i que arriben a un punt mig d'acord
perquè tenen que fer-ho. I llavors tenen que fer-ho perquè tenen que comunicar-se, perquè estan dissenyats per comunicar-se. I per tant, tenen que utilitzar això que se'n diu l'activitat mental. Naturalment es comuniquen per paraula o es poden comunicar d'altres maneres. Bàsicament el 70% de la comunicació no és verbal. I conforme et vas fent més gran, el que et diguin t'importa una bleda, perquè t'importa més el que hi ha entremig de les frases, perquè ja ho has vist. No cal que et parlin. I tampoc tu cal que t'excusis perquè ja ho has dit. I si l'has pifiat, no cal que insisteixis. Ai, perdó, si jo no volia dir-te això, mentiré. O sigui, mentiré. M'ha mentit, per cert, per tots, estimats amics i amigues que tindreu aquest retet, que torneu per escoltar-me, és neurològic, aneu en compte, us ho puc demostrar. De manera que si no mentiu, quan sortiu d'aquí, immediatament em demaneu el telèfon que ja us redireccionaré. Enganyar no, mentir sí. Mentir és neurològic, tots els humans menteixen. Perquè és impossible dir la veritat, perquè ningú sap el que és la veritat. Tothom la interpreta. Per tant, aneu en compte. És que esto es la veritat, no? Esto es la realitat. Què realitat? Ni que niño muerto. Si ningú sap, tothom ho interpreta. Arribem a convenis i ens entenem que això no sé quin carai de plo és, una cosa o l'altra. Ja està. Queda clar que és la ment i les capacitats. Com veieu i l'explico. Conjunt de funcions psíquiques de la persona. Bueno, no està mal. Mentalitat, sí, també està bé. Però el que és clar és que quedi clar que és un conjunt de capacitats intel·lectuals. I com donem rendiment a això? Ja ho he deixat apuntat en 2 hemisferis. Bé, què és la mar? Hi ha un recull que ja t'ho diré, m'he quedat a dalt de tot. Massa d'aigua salada que cobreix una gran part de la superfície de la Terra. I això és el que diuen i el que és. I ho he buscat en diferents diccionaris i coincideixen, en diferents idiomes coincideixen. Per tant, aquesta és la definició de la mar on jo cada dia vaig a nedar. I què és la salut? Bé, això ha canviat al llarg dels temps, però la salut, avui dia alguns no l'entenem com l'absència de la malaltia, sinó el benestar del subjecte. El benestar del subjecte. Veureu que cada vegada parlo de subjecte i no de persona, perquè considero el subjecte responsable dels seus actes, i quan no és, entrem a dintre d'una altra situació, d'un altre escenari. Per tant, jo sempre parlo de subjectes. Persona és algú o algú a qui jo conec, i per tant és persona, l'altre és un subjecte. Jo a vosaltres molts us coneixo i són persones que coneixen, i no els diré subjectes que conec. Alguns que no conec són subjectes en aquests moments de tolerar-me a mi. Naturalment, jo, com que tots vosaltres com a subjectes només teniu un objectiu, que sóc jo. És a dir, i una sola mirada que és, m'heu de mirar a mi, però jo us veig a tots. I per tant, tots els que són comunicadors, molts dels que estan assentats aquí ho saben, i per tant varien la seva comunicació depenent del que veuen, perquè van navegant, anem navegant els professors. Anem navegant segons l'auditori, veiem com està. Vero o no anem vero? L'altra cosa que tinc és que habitualment a la manera de treballar crec, perquè les neurones també ho fan així, que estan, com deia, que també el vaig conèixer un humorista, estan les blanques, les negres, i solo somos blancas y negras, diu, no, també estan les grises. I les neurones repeteixen això, les hay blancas, les hay negras y las hay grises, dius. Primeros, ¿cuáles fueron? Diu, primero fueron las blancas. Jo identifico el blanc, per això dic que era perillós amb una pissarra al darrere, són molt perillós perquè les blanques, això seria una neurona abstracta, no cal posar-li més decoració perquè ja està clara, i primer van haver-hi unes neurones del sí. Se lo creían todo, habitualment és la nostra actitud natural. Les neurones del sí, jo suposo que qualsevol de vosaltres que sou importants ments mentals identificaríeu el sí amb el positiu, no entenc jo que el sí sigui negatiu. O sea, si tengo dinero es que lo tengo, si no es que no lo tengo. O sea, y el no identificaria que no tengo pasta, per tant el negatiu. I això seria activador un i inhibidor l'altre. Són totes les possibilitats que tenim, diu no, hi ha una tercera. I la tercera quina és? Diu ni blanca ni negra. I llavors, ja te tenia. Si no, la teoria dels conjunts, propietat associativa, que és la suma d'un conjunto que es diu el no, ara el posaré al revés perquè m'interessi, que és tot el que fan els humans. I poses el conjunto de sí, però hi ha una zona d'interface, com veieu aquesta d'aquí, que aquesta d'aquí es diu no sí, o no sé. La duda. Per tant, quants tipus neuronals hi ha a tota via? 3.
3, perquè a més aquí hi ha una altra població neuronal, la tercera població neuronal, que tiene el corazón partido entre el no i el sí, però al tanto, que va de canto, perquè aquestes formaran la substància blanca, i això serà la substància blanca que molts coneixeu, i aquestes formaran, ara ho veureu, els nuclis grisos. Però les 3 possibilitats seran així, i cada via neuronal, descobrim el que descobrim, direm si és activadora, inhibidora o moduladora. Per tant, la nostra activitat mental es modula en el paso de los tiempos i pot anar adquirint o no, si lo quiere, modular-se això. Quan t'enfrentes amb un subjecte que està en una situació de nos, que li està comportant uns trastorns a la seva vida important, el acompanyes fins al punt del no sé i allà el deixes perquè pugui decidir. No li dius el que tindria que fer, carinyo, jo de tu faria això. No funciona. Bueno, n'hi ha alguns que sí que els hi funciona, que la senyora que dorm amb ell, perquè habitualment és així, perquè elles són més plàstiques, el cervell femení és més plàstic, ja veureu que estic ben sèrio, no? Perquè és cert, i aleshores, doncs és no. I si és ell el que, diguem que no és que sigui més plàstic, és que és més alfa, i llavors el ser més alfa no indica que tingui una major capacitat de relativitzar les coses, és que és alfa. I clar, bueno, depèn. Com diu el meu bon amic Pau Donés, que ara treu un disc ben important, amic perquè el conec i és de Sant Feliu, naturalment, todo depende. La salut, per tant, aneu abandonant la idea que la salut és l'absència de la malaltia. No. Òbviament que això és una obvietat, però és un estat perfecte, vol dir complet. Per cert, respecte perfecte, suposo que hi ha alguns delirants, psicopatones, és a dir, candidatos a psicòpata, que això són psicopatones, vull dir, tots en coneixem, d'aquests candidats, després pot ser que s'hi transformin o que no, però que pensen que no hi ha cap senyal en el mundo mundial de la perfecció. La hay. Cada un de nosaltres la sustenta con entereza i con elegancia, que és tot el que hi ha per sota de l'escorça cerebral és senzillament perfecte. Per això en 80-85 es diu que fins un 90% de la connectivitat cerebral està destinada a mantenir el carpe diem. El que el carpe diem també és para tontos, perquè és que vivimos en el carpe diem, si no estamos muertos. Ja, muertos. Per tant, l'activitat neural està tota ella dirigida al 80, 85 i fins a 90, alguns autors diuen, de mantenir el nostre day a day. I és senzillament perfecte. O us penseu que una neurona, estic parlant de la salut, una neurona de l'hipotàlam, ara que parlàvem de l'hipotàlam, li diu a l'altre, oye tú, este me ha dicho, este soy yo, que ahora se va al mar, que se va a nadar hoy hace buen día, ¿no? Sí, no tendrá mucho frío hoy, perquè anem sense neoprè, com és natural, de los tumbaos no podem nedar amb neoprè, no, anem sense. I per tant, i si hi ha meduses, no us ho vull explicar què és el que passa. Però això és altra història. I com diria el meu amic Pepe, ¿no? Rubianes, ese sí que ya no está, este ya nos abandonó. Y le digo al otro, oye, ¿quién dice que se tira al mar? Joder, ahora se va a tirar al mar. ¿A cuánto está el mar? Pues no lo sé, le lleva el GPS y le dice que el GPS que está a 16 o por ahí, bueno, claro. Oye, ¿qué cifra le mandamos de glucosa para que el chico no la pase muy mal? Y el otro, pues no lo sé, chica. Jo, què és? Què te digo? Creieu en aquest discurs? Es monumental, ¿verdad? Mientras tanto, el señor Juan Sánchez ha sufragado. Porque su cerebro cognitivo le dijo, yo me tiro al mar. Y entro en las aguas del Señor y sigo nadando. Y el resto que s'espavila, no? I l'espavila encara estan parlant? No pot ser. Per tant, hi ha un automatisme sempre condicionat, un automatisme de connectivitat neuronal que és en base a això, el sí, no i no sé, i anirà fluctuant la modulació depenent de l'entorn i de com interactua el subjecte amb l'entorn, que és el que es mostrava en la primera imatge. Aquesta interacció hi és sempre i està extraordinàriament modulada. El subjecte només hi pot intervenir en sessions seguides i pot millorar o empitjorar aquesta modelació, compreneu? Però la màquina l'heu heretat, No sou amos, sou usuaris. Aquest cervellet o aquest cervell que heu heretat, senzillament es tracta d'aquest cervell que heu heretat, doncs de fer-se encàrrec, prendes,
que diuen estar en Feliu, de fer-se'n càrrec, és que he trecat la cadira i no pot veure. Són defectes de sistema, ja, clar. L'internet porta aquestes coses. Sí, sí. Per tant, la salut, segons la definició de l'OMS, és un estat de complet benestar. Entengueu per complet, o com he dit abans, perfecte, en aquesta perfecció neurològica. Subcorticalment, tots vosaltres, bueno, jo no ho sé, però tampoc ho sé, però de ben segur que sou perfectes. Ara, corticalment, eso ja és otro cantar. L'escorça de la raó, parlo, no l'escorça de l'emoció, perquè n'hi ha dos. Per tant, tingueu ben clar, com diu aquí, de benestar físic, mental i social, i no solament l'absència d'afeccions o malalties. I ara que ja estic de tornada del camí de Finisterre mèdic, aquest Finisterre mèdic tan narcisista, ara ja vinc de tornada, me queda lo que me queda, està clar que me hice médico, m'ha quedat molt clar, me hice porque es lo que soy, no solamente soy, sino que estoy, es dir, porque había un enfermo que era yo, y al cual nunca podré curar, porque soy yo. I ese era el gran secret de per què tenim aquesta vocació tan, no? Bàsicament perquè volem curar-nos, no als altres, sinó a nosaltres mateixos. I és l'únic que no podrem fer mai. Me refiero a curar el alma, no la enfermedad. El alma, el espíritu, la mente. Bé, espero que us quedi clar. Si no, tindreu feina. Però és el vostre problema. Això també ho he dit. Si per teoria associativa sempre treballo igual, jo sé que múltip de 2 les coses no són. Estic segur, múltip de 3 sí són, múltip de 4 no, perquè és 2. O sigui, múltip de 1 impossible perquè no funciona. És dir, és un trasto. Una cosa, com un sistema que hi hagi un sol element, menudo sistema. Per lo menos n'hi han d'haver-hi 2. Per lo menos. Però quan n'hi ha 2, sigui quin sigui el sistema que analitzi, quan ja n'hi ha 2, dius... és que se peguen de leches. Per exemple, el meu poble, que era Corbera de Dalt, de Llobregat, i Corbera de Baix, i el metge, que era el meu pare, estava a Corbera de Baix, però tenia que anar a visitar Corbera de Dalt. I els de Corbera de Dalt, perquè no baixaven a Corbera de Baix? Això, mai. I l'Ajuntament estava al mig i mira cap a Vallirana. A la mateixa distància, de dalt a baix. Això és el múltipl de 2. Per tant, si linqueu o adjunteu tot això, l'espai comú és el mar, és dir, què podríem dir de comunicació entre els 3 elements? Entre el cervell, Saigo, i la salut, aquí significada així. Doncs bé, no ho tenia pensat així, però després ho he corregit. Tot comença per on comença. Comença per l'aigua i acabarà per l'aigua. Comença per l'aigua, perquè això és el dibuix de Leonardo, un d'ells, dels de Leonardo, mireu, bueno, és igual, mireu-lo. Venim d'una etapa aquí, és una etapa en què som un disc embrionari, que se'n diu que té 2 capes, no 3. La tercera és filla de la capa externa aquesta que hi ha aquí. I us ho dic perquè el teixit nerviós, com ara veureu, és un derivat de la pell embrionària, des de los siglos i para todos los siglos. Per tant, qualsevol acció sobre la pell del subjecte humà té traducció sobre el sistema nerviós. Per tant, aquells que vagin posant creus a les acupuntures, osteopatías, vagin posant creus a per tot, que cuiden bien aquello que dicen, porque ahora puede que no lo sepan, pero dentro de un tiempo ya hablaremos. O de la medicina chinesa que se la pasan por, no sé, bueno, por eso, ¿no? Ya está, por la autopista mental, negándola por falta de evidencias científicas. Ah, sí, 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 sí. I dic... I el tubo neural, que ara veureu, aquí veieu un embrió en fase de pleg, ja està plegat aquest embrió i està construint, està començant a construir tot el sac vital·lí, el posaran dintre i quedarà amb un sac al darrere, que porta al darrere, que és l'àmnios, inclosa dintre l'àmnios, però tota la cavitat vital·lina la porta dintre abans de tancar-se. I això és el que fa un embrió. Un embrió és pla com aquesta fulla, són plans com aquesta fulla, són plans com aquesta fulla, són com questo, no? I està posat en aquest plano, a més, per la implantació que té. I llavors què fa l'embrió? L'embrió fa això, es curva, es curva, es curva, i queda enganxat pel vèrtex anterior i mig a la placenta, i queda enganxat a la paret. Tanca la part craneal amb l'extremitat cefàlica i tanca la part caudal amb la cua embrionària. Compreneu com ens formem? Per això tenim una línia mitja. Sempre hi ha una línia mitja a la línia mitja, perquè es tanquem així, i aquí tanca, i aquí també, perquè aquesta part del crani és visceral i tanca aquí també.
El reste no, tot això d'aquí, que té que veure molt amb l'influx del sistema nerviós, que és el que fa que tinguem aquesta volta del crani. Alguns diuen que aquesta part craneal, que no és viscerocrànic, sinó que és el neurocrani, és una vèrtebra modificada. I jo m'ho crec. Però ara també fugiria de lliçó, i ja Déu-n'hi-do del que estic fugint de lliçó. Estic mal. Però, sí, clar, això és importantíssim. Hi ha moltes maneres de comunicar les coses, però quan saps que la gent que t'escolta té un poder intel·lectual natural, cultivat, i estan assentats aquí, i alguns em coneixen, tinc que valorar i tinc que dir les coses que probablement ja sàpiguen, i inclús millor que jo, però tinc que dir-les de manera, això és una de les manies, i per tant, doncs, és una mica psicoticona, però bueno, que estigui tot alineat, estic més tranquil. Sin comentarios. És un desastre, tu. Un desastre. Però el que no és un desastre és que el tub neural deriva de la pell embrionària, no us ho traieu del cap. Qualsevol cosa que feu sobre la pell d'un subjecte humà tindrà traduccions a nivell de sistema nerviós. En el cas del cervell femení, esto és a la N. No, en sèrio, és a la N. És a dir, per una senzilla carícia poden contestar qui sigui, en aquell moment la carícia se suposa que se li ha fet a la subjecte que tiene a bien compartir su vida contigo, i ja està, i només per una carícia diu, què passa? Què passa? I clar, nosaltres responem sempre igual. Per què m'ho preguntes? Mala pregunta. No, mala pregunta. Perquè, mala pregunta, difícil contestació, us ho dic per experiència. Per tant, no abandoneu mai el fet que aquest sistema nerviós que tant adorem com si fos el dios Amon deriva de la pell embrionària. I fa 500 milions d'anys que ja es genera la primera neurona mínimament estructurada. Jo tinc per entès que amb la meva mare en pau descansi, i segur que descansa, perquè estic més que segur que està descansant, perquè finalment no ha tingut que suportar-me. Vull dir que l'Elona deu estar contentíssima, amb el meu pare també diu, veus, Ramon, al final encara ens haurem partit d'aquest xicot. Estic segur, però jo tinc per entès que amb la meva mare, i amb el meu pare, i amb el meu pare de fa 500 milions d'anys també. Per tant, en compte aquells que diguin que les accions sobre la pell no tenen transducció, transferència, digueu com vulgueu, sobre la pell. I no només això, sinó que aquesta cavitat vitel·lina, quan entra dintre, és la meitat anterior del vostre tub digestiu. Al loro. Perquè el primer cervell que hi ha no és el te adoramos, el sistema nerviós central. No. El primer sistema nerviós que hi ha, i amb una població neuronal monumental, és el digestiu. Sabeu què som, estimats companyes i companys? Uns senzills cucs amb un tub digestiu. Això és el que som. Per cert, hi ha un cuc amb el que estudiem molt, que és el C. elegans, és una biòloga, evidentment, tenia que ser una mente en aquest sentit, que tingués sentit de futur, l'Ester Dalfó, que treballa amb el C. elegans, és una de les expertes del món mundial. El C. elegans és un cuc que té exactament 365 neurones. I permet fer cultius neuronals i ho permet fer-ho tot. És brutal el C. elegans. El currículum de l'Ester també és com para seguir corriendo, però en sentit contrari, no? Dius, socorro, i te'n vas cap a l'altra banda corrents. No us parlo dels Q1, Q2, que nada. Però estava sense feina, és curiós. Bé, es plega, es tanca, inclou la vesícula, es tanca d'aquesta manera, i mireu el que fa en diverses imatges he buscat. S'engruixeix, forma un canal, forma un tub i queda amagat. El més perfecte sempre estarà amagat. I queda amagat, i això se li diu el tub neural. El tub neural és un tub neural, diu gràcies. No ho entenia. És un tub que té parets i llum, només que aquí canvia tant la llum com les parets, i canvia en un sentit a partir de la meitat de la formació embrionària cap endavant i una meitat del sentit de, diria que cap amunt, per ser propi i estricte i selecte, i cap avall. Per què? Recordeu que es poden donar, hi ha moltes gèneres femenins aquí, els casos que en embarassos diversos, on anem buscant la detecció de marcadors que ens indiquin si aquell embaràs tardà o d'una primípara que és una edat primípara, vol dir que no ha estat mai embarassada, d'una certa edat, hem de vigilar molt l'alfa-fetoproteïna, ara m'ha sortit, no la trobava, no? Perquè és un indicador del fallo de tancament del neuropolo dorsal, és a dir, aquest d'aquí que donaria lloc a l'espina bífida. O d'un anencèfal.
Vosaltres no n'heu vist, perquè això ho hem vist als vells faraons, hem vist anencèfals a terme, és a dir, treure de la mare un fetus i era anencèfal. I a més havíem d'esperar a la sala de parts que falleciera. M'ho explico? Us ho imagineu, no, la història? Avui dia s'interrompe l'embaràs a l'ECO de tercer mes d'alta resolució i aquí paz i mañana gloria. Això és una bestialitat tirar endavant, això és... Bueno, no sé com dir-li, és igual. Anyway. I això és el que està buscant aquest dematí, perquè, home, d'alguna manera, per respecte a tots vosaltres, no entenc molt bé la paraula respecte, però sí sé el que sento i valoro. Valorar sí, i sabia que l'auditori era valuós, encara ho he vist que és encara més i no podia anar amb pijades de 3 o 4. El tubo va canviant i tot el que canvia i augmenta de tamany s'ha de col·locar dintre d'una caixa que no augmenta de tamany i per tant s'ha d'anar incurvant, com un contorsionista. I es va contorsionant, això és una fase molt primitiva, aquesta és una fase, no he tret els dies, això a la vora, està molt format, el tub neural està molt format, hi ha totes les vèrtebres, l'estomodeu primitiu o boca primitiva, està en una fase, jo diria, d'uns 2 mesos, contem per setmanes, amb l'estadio de Carnegie deuen ser unes 8 setmanes, more or less. Aquesta és una imatge igual de l'estadio d'aquest. Mireu, setmana 4, mireu la setmana anterior, és aquesta setmana 4, aquesta és molt posterior, on veieu aquí l'esbós de l'extremitat cefàlica, l'esbós de l'extremitat cefàlica, l'extremitat superior, l'extremitat inferior, l'esbós cardíac, a recordar que tenim cor, però no des de sempre. El cardiocirculatori és un aparell que va sorgir més tard, els cucs no tenen cor. M'explico? I quan revises les sèries biològiques veus quan apareix el cor i allà perquè hi ha nous elements i noves maneres de treballar metabòlicament. De fet, la mare del metabolisme i de tota l'explicació de el ser humà està dissenyat per sobreviure, sí. I l'altre dia vaig aprendre d'en Bifredo Ricard, sí, igual a glicèmia. O sea, yo lo veía como muy neural todo, ¿no? Esto es un diseño muy neural y esto pues las neuronas, sí, pero claro, ¿quiénes consumen más que las neurones? Glucosa. El desenvolupament i aquesta mantener, a veure si trobo les paraules, és dir, el disseny nostre només, el primer i únic és per sobreviure, però sobrevivim gràcies a la glucosa. Aquest va ser el canvi a lo llarg de tots els temps, de les glaciacions, i per què van anar canviant els éssers biològics? Perquè necessitaven glucosa. Sí o sí. Després ja van venir les proteïnes. Però és la glucosa la que mana. És l'arrel, i això no ho tenia entès així. Per tant, comença a desenvolupar, això és una setmana 4, com veieu aquí, és de l'estadio 13 de Carnegie, hi ha 2 col·leccions al món, aquesta és una, de la col·lecció Carnegie, que és la que té embrions humans, una 4a setmana, això és la placenta, la subjecta encara no sap que està embarassada i aquesta placenta és molt primitiva. Per tant, no hi ha contacte materno-fetal. Per tant, no hi ha teratogènia. Mireu si està ben dissenyat que durant el primer mes fins que no ho sàpiga. Quan ho sap, en aquell moment la placenta s'activa. È vero, això és l'extremitat cefàlica en fase molt primitiva, això és caudocranial, perquè embrionàriament sempre parlem de caudocranial, no parlem de cràneo-caudal. De què està fet això? De la ment. Què és això de la ment? Doncs un conjunt de neurones. I aquestes neurones com són? Bàsicament com aquestes que veieu a la pissarra, amb un cos cel·lular amb prolongacions i una llarga que és la que sinapta. Aquesta és una neurona per microscopia de Barrido, es veu perfectament bé. I aquest és el que us he explicat, que no volia explicar-ho, però al final he acabat explicant-ho, doncs que hi ha neurones del sí, neurones del no i neurones del no sé. El secret està en què un s'instal·li en el no sé. Tots aquí hi ha importants recercadors i ells podrien dir, però amb tota la certesa del món, que totes les seves recerques comencen pel no sé. Vaja, hasta donde yo sé, al final hi ha una cosa que diuen hipótesis de trabajo, crec, objetivos generales y objetivos especiales, ¿no? Digo yo que se plantearán que aquello que quieren saber, porque no lo saben, si no ya lo escribirían directamente. Digo yo, yo no lo sé, però jo, bueno, he escrit alguna cosa, però poques, perquè ja es veu que d'escriure no. I llavors, doncs vinga,
que tota via té, i tot constructo, que dirien els americans, tot constructo mental té tres possibilitats, el sí, el no o el no sé. Esto llega a esta massa tan brutal, això és el dark side, el lado oscuro, però el lado oscuro cerebral, com veieu també tenim un lado oscuro, se diu, en teoria se le llama la cara medial, però de hecho és el lado oscuro. Us puc ensenyar llibres del 1930 o 20 que assenyalen que aquesta estructura que veieu aquí, que ara crec que després també la veureu, però us l'assenyalo aquí, aquesta estructura d'aquí, això d'aquí, és el còrtex cingulat, el còrtex emocional. I aquest còrtex cingulat acaba amb aquesta estructura que aquí, que sembla el signe de l'anall, crec que he pogut posar la dibuixada, però vaja, no cal ser un genio, esto lo borro. Això és l'avantatge de tenir una pissarra, que m'estudia una pila de paraules i em deixa un pulmó fet guapo. Ahora voy a decir al mono, ¿no? Esto es al mono, esto es la pràctica de 38 anys, ¿vale? Esto es al mono. Com veieu, hòstia, és nivell, clar que és nivell, després de tants anys de dibuixar-ho, si no és nivell, es retira, te retira. Esto no es ben bé així, sinó que seria més que així, i això, naturalment, no ho vaig aprendre del meu mestre, no? Què és el que estic parlant? L'escorça emocional és això, tot això. Aquesta escorça emocional arriba un moment que es va aprimant i entra en una estructura que té aquesta forma, es va aprimant i a poc va canviant i entra en aquesta signe d'aquí, que seria aquesta part d'aquí, que la reconeixereu. No té res a veure amb la senyal de la Nike, no és Nike, és Nike. L'altre dia m'ensenyava, jo deia Nike i em vaig inventar que mira, se parece al hipocampo, igual lo sacaron de aquí, i al final, com sempre em passa, el sortit va dir, perdona, però no és ben bé així, no? Sinó que ho va prendre Nike, ho pren de la diosa Nike, la diosa Lala, i en americano es diu Nike. Igual que en americano no es diu Levi's, es diu Levi's. Doncs exactament, vas a comprar uns pantalons, ets un pardillo, i llavors com jo, i ara, sí, és... Levi's. Doncs bé, aquesta estructura d'aquí té tres capes. El rest en té més menys 6, per tant poden canviar, i aquesta en té 6. Què van dir els clàssics dels finals del 19 i principis del 20? Ja està, ja lo tenemos. Esto es un còrtex residual. Aquest d'aquí, que és l'hipocamp, ara sí que li dono nom, o cavallito de mar, perquè a la secció pel pla coronal és un caballet de mar cantat. Y esto lo perderemos con el tiempo, porque es un remanente evolutivo, i au, vinga, tira per allà. I a tot això n'hi deien rinencèfalo. Per què li deien rinencèfalo? Llàstima que es perdés el nom perquè s'ha perdut. Perquè l'olfacció entra directament a la superfície cortical, aquí, a nivell del polo temporal, entra aquí, i per això tot l'inhalat té un efecte rapidíssim. Està a 4 travessos de dit directes a l'escorça. Per això tot l'inhalat va directament a l'escorça sense ser filtrat pel tàlam. És l'única via que no passa pel tàlam. L'única. El tàlam és un nucli que hi ha al cap de dalt de tot del tronc cerebral, que és per on passa tot, abans d'arribar a la superfície cortical. Abans del tàlam, tots els que estem aquí som iguals. Després del tàlam, tots els que estem aquí som diferents. I no n'hi ha ningú d'igual, i a més som irrepetibles. No per singularitat, sinó per les experiències. No es poden clonar. I vosaltres sou fruit de les vostres experiències, que van remodelant a la màquina. Bé, aquí veieu la cara d'en fora, verdaderament fa susto, i la cara de dintre, o costat fosc, on estava amagat, ara sabem l'escorça emocional, que es continua amb l'hipocamp, el qual ens modula que en l'àmbit de la memòria a curt termini i la fixació a llarg termini, aquesta és la zona de la memòria espacial i la de la consolidació de la memòria autobiogràfica, de qui soy jo. La malaltia Alzheimer comença per aquesta punta d'aquí, es va deteriorant progressivament i el primer que perd és la memòria espacial, de l'espai. Per què? Perquè la que està situada davant de tot. I es va menjant els bancs de memòria, es va menjant fins que el subjecte perd la seva autobiografia i no se reconoce a sí mismo por nada y para nada. Y entra en otro mundo que no conozco. Estoy seguro que entra en otro mundo, pero no sé qué otro mundo debe de ser. Bé, aquí el teniu en secció sagital per veure les peces i qui l'acompanya, perquè aquí està seccionat el tronc cerebral i aquí no està seccionat i veieu el que corona dalt de tot això és el tàlam. No s'arriba mai a l'escorça, cap
excepte l'olfacció, no arriba a l'escorça sense passar pel tàlam. Bé, això és el que veia Don Santiago, no? Que era un personatge, també se li havia donat menjar part a Don Santiago, perquè era terra. Va suspendre la major part d'assignatures durant la carrera, era un misògin de 3 parells de nassos. Era insuportable, verdaderament insuportable. Segons diuen les biografies, ell dibuixa aquesta cèl·lula piramidal. Aquesta és una piramidal llarg, axó, cos triangular, cèl·lula motora per excel·lència. Ell parlava del jardín de la neurologia, del jardín de l'investigador d'espectacles cautivadors i emocions artístiques incomparables, és dir, la locura. I en el tàlam, finalment, els instints més estètics, mis instintos, troben plena satisfacció. Certament, ho he dit públicament, no me n'amago, a més ara ja no toca a mi amagar-me, sinó al contrari, puc defensar les coses amb la cara alta i com que espero d'aquell que m'escolti que s'ho cregui o que no s'ho cregui és el seu problema, jo ja ho sé. Allà qui m'escolti. Vaig preguntar una vegada a un dels millors corticalistes, ha estat Berkeley, però és espanyol i a més català, el doctor Fuster, i vaig dir, què en pensa vostè del tàlam i intuïció? Diu, vingui a Berkeley. Dic, ja, doncs faig tard, Estic convençut que el fenomen intuïtiu que tots nosaltres tenim, en major o en menor medida, sobretot els que ens dediquem a l'àmbit de l'educació, en l'àmbit universitari, que som uns nens empadernits, si no, no podríem estar amb els nostres estudiants, que sempre tenen 18 anys, i naltros no, no sabem treballar amb adults, amb els adults estem incomodíssims, en canvi amb els estudiants estem comodíssims. Bueno, comodíssims, els mataríem, naturalment, però s'hauria de fer en sèrie, no? I esclar, d'un en un perds temps, i a més taques les parets, i malo. És com els fills, no? Si los quis tanto, sí, los quiero tanto, tirar por la finestra. Passa una època, no, però no, hay padres encantados de que sus hijos les puten. Jo, no. Val? Per què us ho dic, això? Doncs ja m'agradaria saber-ho, però... No, sí que ho sé, naturalment que ho sé, que tot i el caràcter que tenia Don Santiago, ja reconeixia aquí els estats emocionals. Les emocions que vosaltres patiu day a day són estats. Emoció i sentiment no és el mateix. Emoció és un estat. És com el vostre escorça emocional detecta de com esteu i ho detecta a partir de les senyals que rep de tot l'organisme. Aquestes senyals que detecta el còrtex emocional han passat primer pel tàlam. El tàlam les recepciona i les rebota una altra vegada, diuen que amb uns filtres, una sèrie de coses, menys l'olfactiva. En el moment que aterra aquesta connectivitat a la superfície cortical són les percepcions. En aquell mateix moment cada un de vosaltres és totalment diferent. Primer a l'emocional i després a la de la raó, que ara aquest matí mantenia un debat no sé amb qui, no, ahir era ahir, va ser sonat, sonat perquè la noia era de la lineadura, era la marida del senyor que venia a preguntar-me, dic, fas malament de preguntar-me, però allà tu, i tira per allà, no? ¿Cómo que la razón? No, ¿cómo que la emoción domina la razón? Digo, ¿cómo? Comiendo, que deia la meva àvia, que era analfabeta, adiós gràcies, no? Però no l'enganyaves. Sou emoció, tots. Mira que ho diuen tots, però la connectivitat ho diu ben clar. Primer emoció, després pensament, torna a passar per l'emoció i algú diu, i crec que té raó, que primer tàlam, primer emoció, cognició, torna al tàlam i a la cognició li diu al tàlam, oye rei, me vas a revisar esto porque no l'acabo de ver claro. El segon moviment és la consciència. El primer moviment és ese estado que alguns li diuen inconsciente, que bueno, allà ells, és su problema. Jo diria que és la subcorticalitat, però bueno, anyway. Però sí que defenso que la intuïció està present en tots els humans. Jo com a cirurgià, quan operava com a neurocirurgià, continuo sent-ho però no opero, quantes vegades havia parat el bisturí o havia parat l'aspirador i deia, aquí passa alguna cosa. Si està bé tot, dic, aquí hi ha alguna cosa que no va bé. Quants de tots vosaltres? Si no, feu-ho mirar. Perquè és greu. Si no hi ha un fenomen intuïtiu. Si ara quan sortiu a la rotonda d'aquí, senzillament entreu a la rotonda i mira, si veu un pelat de costat, a mi, què? Se xinxe, no? O més aviat si gireu la rotonda i a veure com ve aquell o a veure com ve l'altre, no només perquè ho vol fer. És a dir, el fenomen intuïtiu està present en totes les persones. Amb el que els dediquem als estudiants, òbviament, molt més present.
perquè estem molt contaminats pels estudiants i els estudiants encara no estan contaminats i vivim d'unes fortes càrregues intuïtives. Per això després passa el que passa entre nosaltres, els que treballem a la universitat, i apareix la nostra mediocritat com a persones i ens barallem i unes coses que, bueno, parece los de arriba y los de abajo, ¿no? Y este que no progresa, y otro que no sé qué, y bueno, y la plaza que tendré, y a esto le llaman realidad. Es muy divertido, es molt divertit. I, claro, com tu ja tienes la plaza fija, por eso, mira, mireu el dibuix de Cajal, mireu una immunofluorescència amb una merdeta de microscopi òptic monocular. Per tant, el fenomen intuitiu, quien me lo niegue, que rece. Pero lo que sepa, rezar. Digo rezar porque todos sabemos lo que es rezar, ¿no? De manera que aneu fent compte que Cajal tenia unes capacitats intuïtives tan brutals que li han de donar el Nobel, era un geni. I no parlava de xarxes, sinó de sinapsis. I avui dia no està tampoc a la sinapsis. Està bé el de la sinapsis, és mono, però falta algo. I el que falta és la matriu extracel·lular. Las neuronas no están como vosotros y vosotras serían las neuronas, y este espacio sería el cerebro relleno de conectividades de sustancia blanca y las neuronas columpiándose amablemente porque las células de la glía las soportan. ¡Qué maravilla! ¡Qué entramado! ¡Oh, oh, oh! O és que la matriu extracel·lular serveix de mitjà de comunicació i no en tenim la més NPI idea. Ha d'haver-hi una transmissió molt més ràpida. Aquesta és lenta. 600.000 milions de neurones, entre glia i neurones. 10.000 connectivitats per cada neurona de la població de 100.000. El cerebel, cada Purkinje, sabeu quina és la connectivitat de cada cèl·lula de Purkinje al cerebel? Sabeu en quantes es connecta? 250.000. Fa pensar que tot és sinapsis, no m'ho crec. Bé, ja he parlat amb determinada gent i en això estan alguns grups de recerca treballant fort i molt fort amb matriu extracel·lular. Això era del 2010, però això com funciona això per la connectivitat i per la sinapsis que he dit? I això on arribem? A una massa com aquesta, on veieu el que aquí es veu. El perímetre aquest és la superfície cortical, la substància blanca i els nuclis grisos. Arribem a imatges com aquesta, de construir una gran via, que aquesta és la via motora, la via que surt des de les àrees motores cap avall. Arribem a un constructor tan bèstia com aquest, que diem que porta l'ordre i prou. Mireu, passa per un passadís, que això és una imatge d'escàner tallada per l'axial, i aquest és el pas d'aquesta via on hi ha els sangrats, que potser algun dels vostres familiars, espero que no, que cap, que ningú, però quan sagnen o s'infarten, tenen un sang infartat, i la zona que, si llegiu o es llegeix, on s'ha donat això? El lloc que s'ha donat, avui estic per aquí somiant, deu ser per l'emoció, el lloc que s'ha donat de la càpsula interna, el sangrat està aquí o està aquí, depèn de l'infart, no està per aquí. Aquests d'aquí no fan mal, però aquests d'aquí fan molt mal. Els que estan a la càpsula interna, perquè entren les artèries petitones per sota, i aquí és on els hi fa mal, i aquí és on els encadena el quadre contralateral. Bé, això ja ho veiem així avui a quiròfan. Estem operant i tenim... Això són tractografies, les DTIs. Aquesta és la mateixa via corticoespinal que estan veient els meus companys. En aquesta ja està ben feta perquè està red, green, blue. El red són côté-côté. Left side, right side. Totes les fibres que van en aquest sentit en veureu algunes que encara estan fora de conveni, però per conveni internacional tothom li diu exactament igual. RGB. I les reds són côté-côté, les verdes són en avant i en arrière, i les blaves són là-haut, là-bas. Sí, perquè com que l'inglès soc una mica patatero, doncs, bàsicament soc sioux, però sioux antic, dels antics, no dels sioux moderns. I per tant això funciona així. Veieu que unes verdes aquí és increïble. Aquestes verdes que arriben aquí són els espinocerebel·losos. A més puc dir quin és l'espinocerebel·lós dorsal. És dir, que és el que porta les impressions de les cames. Diu, bàsicament perquè és l'únic que puja en aquesta posició i va a aquesta part del cervell. Això ja ho veiem els clàssics. Però ara es veu en tractografia. Això és el que tenen els meus companys a quiròfan en temps real. Desperten el pacient i estan veient si s'apropen o no, per exemple, aquesta que és les vies més temides. No us l'he portat, però la més coneguda és aquella que s'opera un violinista i se'l desperta,
això està penjat per tot, se'l desperta i ell segueix interpretant els talons, el telón de telón, el posem molt alt i ell segueix interpretant. Hi ha un dissonant, automàticament mira i diu, retirada. Intervencions que duren 10-12 hores, però surt el subjecte indemne. I nosaltres ho procurem fer bé, no millor. Bé. Les coses es fan bé i mai es fan millor. Perquè si la fas millor, la cagaràs. És a dir, lo mejor está reñido con lo bueno. Feu-me cas. I guanyareu alguna cosa. Aquesta està fora de control però és tan preciosa, és la via òptica, com es defusa i com s'extén de davant a darrere el que és la radiació òptica. És brutal, és verdaderament brutal. Això és el sistema ventricular reconstruït per RMN i com unes fibres van per dalt i les altres van per baix. I com pots determinar tots els camps. La projecció d'un punt retinià és exacte, punt a punt, és retinotòpica. L'escorça occipital és retinotòpica, punt a punt. Estem treballant, i treballa molta gent avui dia amb rehabilitació, amb trastorns òptics, treballen implantant elèctrodes a l'occipital i reproduint, com que sabem que és punt a punt, reproduint les imatges sense que les vegi, només amb estimuladors. Això s'està fent. Per això treballem amb enginyeria. Ei, i si veu, us en parlaré d'un altre, però llavors us posaríeu molt nerviosos, que és fer-ho a través de la pell, però mecànic. Això és un dels grans tractografistes del món mundial, el Marco Catani i el Michel Thibault. És tot un discurs, aquest és el cervell que va veure Monsieur Broca, i Monsieur Broca presenta la Salpêtrière a l'any 1836, crec, sí, 26 no, 36 ha de ser més endavant, 26 i 20 i pico, 46 i poner-li algun puntillo més, 1830 o un poquet més tard l'havia conegut a Monsieur Lelong, que era el dueño d'aquest aparell, l'havia conegut durant la seva vida i quan interlocutava amb ell l'estudiant li deia bonjour monsieur, comment ça va? Diu oui, non, Lelong. Vous êtes bien? Oui, non, Lelong. Ell ho entenia tot. No, no, oui, non, Lelong. Paul Broca va acabar la seva carrera, també era un bastant desastre, i se li va quedar la cosa a dintre. Aquest és un dibuix de Testu de l'any de la pera, dels 1900, probablement, és un Testu clavat, aquest és Monsieur de Gerin i Carl Wernicke, que és el de l'àrea de Wernicke, de comprensió del llenguatge, va mirar el cervell i va veure que hi havia una hemorràgia just aquí. I va dir a la Salpêtrière i a l'Acadèmia de París que era possible que hi hagués un link, una relació entre aquesta hemorràgia i el trastorn que tenia Monsieur Lelong, que li va dir anàrtria. Se li van tirar a sobre que una mica més i se'l menja. Que fes aquest correlato entre una superfície cerebral lesionada i una clínica. És el primer cas que hi ha de la via anatomoclínica per conèixer les localitzacions cerebrals, l'àrea 44, que després Brodmann va identificar amb aquest número. Per això hi havia aquells pastilles pels que tenim unes certes, diguem, dies aquí, la fórmula 44. Per això diu dia fórmula 44, perquè era l'àrea 44. Hi ha coses curioses en la vida. I el Michel Thibault ha sigut capaç, per tractografia, d'identificar totes les funcions cerebrals dient les àrees que s'interconnecten de forma bàsica. La connectivitat, el segon, és sempre la mateixa la connectivitat? No, canvia, és plàstica. Aquí és on el cervell femení ens la té guanyada. És a dir, genera noves rets, una i una altra vegada, una i una altra vegada. El cervell femení està altament dotat per formar múltiples rets. És més adaptable, bàsicament perquè té que sustentar la segona dels objectius, que és la reproducció. O és un cervell molt plàstic o lo tiene claro. De manera que la plasticitat neuronal, només parlar-ho i dir-ho, ja ho sabeu ben sobradament, però així és com evolucionem. Tercer, com es dona aquesta plasticitat? Doncs formant nous llocs de contacte, també conegudes com espines dendrítiques. Això ho dibuixa Cajal, no la microscopia de Barrido. Aquí teniu espines dendrítiques de formació d'espines dendrítiques durant el dia. I durant la nit hi ha el que s'anomena la poda sinàptica. I el vostre cervell es dedica durant la nit a dir esto lo recorto, esto lo recorto, esto lo recorto, esto no funciona, esto tal, esto tal. No hi ha nadie que diga allà, oye tú, ¿qué me estás recortando? Lo que jo crea conveniente, soca. Compreneu? Això funciona així, Por eso, menudo pie me he achacat avui. Esclar, que quien se levanta con el pie es la maquinita. Tu a ver què haces con la maquinita. Una pregunta que ens hem fet durant anys és si hi havia cèl·lules mare al cervell. N'hi ha, a l'hipocamp.
És a dir, cèl·lules pluripotencials. N'hi ha, a lo llarg de la vida de l'humà. El qual vol dir que la seva capacitat de plasticitat, connectivitat es manté. En el meu cas suposo que no n'hi ha cap ja, però és natural, ho accepto, que són les stem cells que el lloc que n'hi ha més és l'hipocamp, però la zona subventricular, també el tercer ventricle, el canal i algunes zones corticals. Les neurones mirall. Per què? Per què les neurones mirall? Això és un descobriment del Giacomo Rizzolatti de Milà, en què aquest investigador jove, com molts joves que esteu aquí, treballava amb un mico. I al treballar amb aquell mico se'n va donar compte que, segons què feia, allò de que inesperat, doncs es girava de cop i li feia així al mico i el mico se'l quedava mirant i feia. I va dir, bé, no cal, micos també en tenim ara, per experimentar això, agafeu un bebè que no el coneixeu, va al cotxet, sobretot no us apropeu al seu medi natural, que és un metro, allò de tocar-lo i aquelles guarrades que fan alguns, d'allà, ai, que és mono el nen i tot això, no, el niño tiene la difteria, i allà no s'acosten, no? És un niño rabioso, tiene la rabia, no? I llavors no s'acostaran a tocar al niño o niña per comprovar que és mono o mona, ja ho han dit. O sigui, és retòrica i a més és estúpid. O sigui que... Però que es posin... Clar, és retòrica. És mono el niño. Diu, ah, sí. No sabia, tu. Perquè para mi és el més mono del mundo. Va, doncs llavors li fas jo ho vaig fer una vegada amb això, amb una moto que a vegades condueixo, que fa un pet que té, que ja t'ho diré, i aparcant la moto a poc a poc, allà a Platja d'Aro, que no patés, clic, però darrere hi havia una nena que estava així sobre un banc i em anava mirant, però com anava mirant, a veure què farà l'adult aquest, no? Jo apago la moto i li faig, i em fa, vale, ja ho he entès, diu, com volguem dir, què pensaves? Que no et diria així perquè no t'he sentit petar, t'he sentit petar i a més t'ho faig entendre, no? Això és important i transcendent molt, molt, perquè igual que hi ha aquí una zona d'integració aparieto-occipitotemporal, tot és per explicar per què el mar, aquest cervell, reacciona d'una o altra manera. Recordeu d'on vam venir, d'un medi aquós, i tot el que fem a l'aigua segueix sent el mateix medi aquós. Estem generant una quantitat de plasticitat, de connectivitat, de totes les figures que de per si se dan i s'estimulen encara molt més submergits a l'aigua. No en immersió, no cal, no cal. No cal. Però les miralls són les... Quan vosaltres jugueu amb algú... Déu-n'hi-do, Josep, ja seria jo. Quan jugueu amb algú que en sap més, jugueu bé. Quan esquieu amb algú que en sap més, que és el que va davant i esteu fent un curset, esquieu de cine. Se va el monitor i jo també me voy, però de cine. O sigui, al suelo. Jugues a tenis amb un que en sap molt i, hòstia, com he millorat, tio, on serveixes? Bueno, milagro. Ara tornes a jugar un altre que en sap menys que tu i el milagro s'esvaeix. Desapareixes. És milagro, ha desaparecido. Per què? Perquè són les neurones mimètiques. Aquestes, i tothom, tot nosaltres tenim neurones mirall i actuem amb un mimetisme increïble. I arribem al capítol de les emocions i a l'aprenentatge. No hi ha aprenentatge, crec que ho he dit aquí, no hi ha aprenentatge sense, com diu això el Fernando Mora, sense amor, diu ell, no? Sense il·lusió. Eso nunca serà un aprendizaje. Per obligació no s'aprèn. Malgrat això, tots nosaltres hem rebut una formació que és per obligació. I això és anar en contra totalment de les capacitats de cada un. Aquestes emocions i aprenentatge bàsicament són a nivell del límbic, del sistema límbic i de l'hipocamp, que és una continuació del sistema límbic, i d'altres àrees. Aquí les teniu en realitat, si no us ho creieu, i aquí teniu en tractografia demostrats, tractografies antigues, perquè encara es veu el cingle que va de davant a darrere, això és el fascicle que porta tota la informació emocional al hipocamp, i aquesta és la via de sortida de l'hipocamp que es diu trígon. Per demostrar-vos que la fletxa negra indica que tot el que vosaltres sentiu, totes vuestras sensaciones, fueren las que fueren, primer pugen i finally van al tàlam. I after that, dius, i el que veig també, i el que escolto també, i tot va allà cap allà dalt. El cervell es nodreix, el pensament frontal es nodreix de l'òptica acústica de tots els caudals sensitius. Fins aquí tots són iguals, però quan trepitja terreno cortical, primer l'emocional, després el cognitiu, torna a l'emocional i surt la resposta. Per tant, totes les respostes tenen càrrega emocional, si no, tenim mal rotllo. Dit això, no és el mateix sensació que percepció. Percepció és cortical, sensació subcortical. I és perfecte. Sobretot,
Això us donarà pistes de com ens discutim els humans en l'àmbit de la parella de maneres monumentals, perquè el que estan discutint, això ho deia Jung, amb la sombra, el que estan discutint són les sombres. Perquè cadascú interpreta la seva sombra, és el que amaga darrere, però l'altre li està veient. Jo li veig la sombra de l'altre, però jo la meva no, perquè se gira conmigo. Això és el que deia Jung. I tenia raó. Ell, a més, li deia a eso que he llamado subcortical, ell li deia l'inconsciente colectivo, i tenia raó. Això que ara el Monsieur Bauman li diu la societat líquida. Té un transfer, i no és la corticalització precisament, sinó el que tenim en comú tots els humans, i és subcortical. Però la raó manega aquesta societat líquida hasta fer-la desastrosa. Lo perfecte ho transforma en imperfecte. En el nombre de... És el que deia Aristòtil, educar la ment sense educar el cor, es referia al cor a les capacitats emocionals, no és educar, és absurd. No és educar en absolut, jo afegiria és absurd. Hi ha preguntes que ens fan que són senzillament absurdes. És a dir, jo li pregunto a aquest xicot, que estàs bé aquí? Diu, sí, esclar. Llavors qui té la dubte de si està bé? Jo no. Doncs si no suporto que em digui, doncs no, estic de mala hòstia, tio, què vols que et digui? Estic als dos collons d'escoltar-te. Com que no ho suportaré, doncs llavors no li faig la pregunta, i si li faig m'haurà de respondre així, per tant la pregunta és estúpida. És una bona costa, no hem de deixar que us facin preguntes estúpides, altament conegudes com a retòriques. Evidentment és un procés evolutiu. No puc desvincular que les qüestions que ens atorden i ens maten són evolutives. I per tant hem anat evolucionant fins a aquesta catxarra que tenim ara, que per algunes coses és útil i per altres no. I el que sí tinc clar és que funciona d'aquesta manera evolutiva. Un cervell reptilià, que és el que ens garanteix tota la nostra vida instintiva, se corona perquè fins aquí els subjectes no s'identificaven com formant part de la mateixa tribu, a la part lila, que és el sistema emocional límbic, s'identifiquen com la mateixa tribu, ja saben que són de la mateixa tribu, és a dir, dels sàpiens, dels neandertals, necessiten comunicar-se entre si i es genera la nova població que permet la racional, la comunicació verbal. Però té la no verbal. La no verbal està aquí. La no verbal canta com una almega. Per què? Perquè, òbviament, estàs expressant qui ets. Si l'altre vol llegir o no, és el seu problema. Però canta, canta. I llavors, això és el que diu MacLean, també se va menjar, però això és del 50 i pico. Encara que posa en 1950 és mentida, és del 1950 quan ho diu MacLean. Tot això hi parla del cervell límbic. I de la salut, què us hauria de dir? Francament, això està tret d'un... Us hauria de dir el que espero. Tot l'altre que he precedit és per explicar-vos com pot ser que es doni això, d'aquest benestar del subjecte que aquí fa referència en l'àmbit. Jo prefereixo aquest també el conec, aquest i aquest també el conec, els tres. I també us puc dir que aquest és un estudi fet, és aquesta la pàgina en concret, l'estudi és un estudi important, importantíssim, dels beneficis o no, conclou amb 6 elements que són senzillament naturals i raonablement, perquè són els que són i aquest, em sembla que aquest l'he fet ampliat, de la mar, al moment d'anar, no sóc jo, aquest sí que no sóc jo, m'agradaria molt saber portar la nau, sí que porta la mà aquí, però clar, porta nedant des de los tiempos inmemoriales i per tant no nadaria així. Jo estoy en ello, estoy en aquesta abraçada. Però, quins són els beneficis? Mireu què diu, el primer de tots, una salut mental. Mira, és a dir, l'aigua et dona un estat en el que he practicat diversos esports, des dels 9 anys fins ara, perquè tenia una patologia que llavors no estava diagnosticada, ara sí, que es diu TDAH, i jo sóc un TDAH que ha sobreviscut a tot. I per tant, des dels 9 anys fins al dia d'avui no paro quiet. I l'única manera de consumir aquesta energia era a un dels col·legis, perquè em van expulsar d'un, i tenien raó, i em van tornar a posar un altre, que també era buf, i aquell va dir, calla, ja sabeu, i aquells em van posar a fer esport fins al dia d'avui. Per tant, una activitat meva que jo tinc que dur a terme per sistema és consumir hores del dia, consumir ben consumides, amb activitat física. I aleshores l'he practicat de moltes. I, òbviament, la més curiosa de totes, de les diferents que he practicat, competint inclús facialment,
ha sigut l'aigua. És l'únic medi on jo puc nedar i pensar. Puc nedar i pensar. Només tinc que buscar l'harmonia en el moment de nedar, sigui la mar com sigui, també ho he après. He anat aprenent amb aquesta mar, aquella mar, la que sigui, però pensar, mentre no hi hagi meduses, perquè si hi ha meduses hauré de pensar en les meduses. I hauré de pensar perquè l'abraçada l'hauré d'escurçar i no anar tan ràpid si és que vaig ràpid. Vaig ràpid pel que a mi me toca, que tampoc és que me coma les uñas, però, bueno, tampoc hay que exagerar, no? La següent, la qualitat de vida, jo diria que està tan vinculada amb la de sobre, perquè si tinc salut mental, tinc qualitat de vida. Sabeu que l'últim treball que diuen, bueno, treball que acaba de sortir, perquè com que a ràdio s'hi escolto, i així m'informo, l'últim treball és que, crec que és el 2050, la meitat de la població mundial serà miop. Val, tots els joves actualment, i no és només only one, per les pantalles, no. Les pantalles d'ordinador, no. És perquè no surten a la llum externa. I no passen un parell d'hores a la llum externa. I alguns psicopatones, per curar-nos d'això que no sabíem que teníem, hem passat moltes hores de la nostra vida a la llum externa, a passejar, bé perquè fóssim de poble, i per tant a mi una ciutat no té cap mena de representativitat, no sé el que és, no l'entenc, sé que tenen pòsters d'aquells i coses de colors, que ara que passes, ara que no passes, doncs clar, jo no estava acostumat a això. Ara passo, jo passava com volia, és a dir, o com creia que tenia que passar. I per on jo creia que tenia que passar. Me compreneu? És dir que aquest nivell de qualitat de vida es fa en el món exterior, prendes. Aneu a discutir fora de casa. No discutiu mai a dintre de casa. Discutiu fora. A veure si és que discutiu. Costa molt, Jo encara no hi he arribat. Però discuto. Bueno, alguien asiente y no me extraña, pero sí, pero yo predico. Con la, digamos, con cantar, pues bueno, Déu-m'hi duret, el que cumplo, no? Combatir els trastorns mentals, tot el rato està fent referència, per això us heu matxacat tant amb la qüestió, aquesta venta que us he fet d'Escoco, no? Els estats afectius. Bueno, aquí introduiria una variable, y me lo voy a permitir, que desde luego, desde el punt de vista mental, evidentment que cada dia procuro sortir a la mar i nedar, i també us diré que hi ha un altre, el millor ansiolític que aquest home ha conegut és el dejuni. És el dejuni. És a dir, si voleu arribar a un estat mental, que en el món oriental això està més clar que l'aigua clara, que diu una sevillana rociera, més claro que l'aigua clara, posa't en dejuni i aviat ho sabràs. 3 dies, 4. És suficient. Si has de prendre una decisió, en 3-4 dies en tindràs prou abans de la decisió, ja sabràs el que tens que fer. Si voleu saber, ara si decidiu allà vosaltres, és el vostre problema. Sí sé i puc garantir i assegurar que el millor ansiolític que he conegut, a més del diazepam, és el dejuni. És l'ansiolític que... La meva filla se n'enfarta de dir-ho, papa, que bé estàs ara. Té quasi 18 anys, li falta un mes. El resto és ja un trastorno que me causa ja de la leche. És una adolescent d'aquestes, no sé si precoz o tardia, ja no sé en què fase està, no? Això que m'he llegit els llibres, però impossible, no. He acabat decidint que tinc que aprendre a pensar com ella. I quan he decidit això, perquè ja no quedaven més portes que rebentar, més forats que fer, més emprenyades que dur, més tirar coses per terra, i a la tercera frase, veus com et poses? I 3/4, mirada al 3/4, veus com et poses? Dic, com tornis a fer-me aquesta mirada i dic, tu quina creus que fas? I que és el meu. Perquè jo també vaig a 3/4, saps? Mirada a 3/4. Doncs estic altament experimentat. I ara em diu, papa, però què et passa? Estàs tranquil? Dic una cosa i dius, vale, bueno, sí. Has de portar-me aquí. Els efectes de la gravitació de la roba, que va sent un reguitzell per tota la casa, doncs jo vaig, els efectes de la gravetat també la vaig arraconant, la traslado a un altre locus, el deixo allà i mira, no tanco ni la porta, ja veig allò, allà el locus, ja, no? I qui m'ha tret la... No sé, jo li dic el mateix que l'ha deixat, però aquesta serenor m'ha entrat molt més quan estava en dejuni. Òbviament no t'hi pots passar la vida en dejuni, però sí que detectes que si la mar me l'ha donat, perquè us ho garanteixo que la mar t'ho dona,
Estic ben i ben segur. He fet moltes activitats físiques a la meva vida i este body les aguanta de moment. Com la mar no hi ha res. No vol dir que hagueu de fer nedar mils de metres com alguns nedem. Només vol dir que aneu a la mar, sigui el dia que sigui, l'hora que sigui, troni, nevi o plogui o que faci el que sigui, la fred que fa, menys que hi hagin ratxos i us poseu a la mar. Camineu un ratet. Nosaltres en tenim una que tothom en té, però a la platja de sota S'Agaró, de sota la Gavina, la platja que es diu del Racó, aquella platgeta és una platgeta petita, recollida, si baixa pots deixar el cotxe dalt, sempre, i aneu i poseu-vos a caminar dintre de la mar. Només això. Hubo otro que anduvo en la mar, però no era este mar. De manera que, mireu que quasi les qüestions mentals és això, un estat de salut mental general. Però m'ho podries, amb una sola paraula, tranquil·litat, serenor. Serena. Serenor, la que et dona també de saber, serenor perquè te n'adones de qui ets tu. Te guste o no? Això jo n'hi dic serenitat. O sigui, veure aquest gilipolles que està pensant, us penseu que fa gràcia? Però en ello estoy. Hi ha diversos, aquest és un projecte, i ara us parlaré i acabo ja, que ja hauria d'haver acabat, és un projecte amb el que participem, si no estic equivocat, en el Sofí participem. Aquest ho vaig treure aquí, hi havia tota una sèrie que no els vaig copiar, us deixo l'adreça perquè la tindreu penjada, la conferència, d'on t'he tret això d'abans, ho vaig treure sense que en Josep em digués, escolta, penja aquestes imatges del que fem i tal i qual, que són les mateixes, algunes d'elles que havia trobat jo, així com que buscando, no? I resulta que hi treballàvem plegats, per exemple, amb aquests, amb el Netman, i aquest és el treball que hi treballem plegats. Jo heu d'entendre que fa poc temps que estic amb en Josep, ell porta una inèrcia, que ja t'ho diré, i jo procuro posar-me a ritme, però el ritme és ràpido. Procuro acomodar-me i hi ha coses de les que malauradament no m'entero dintre de la càtedra, però aquest és un dels treballs que estem coparticipant, és veritat, és cert, no, Josep? És cert, és cert. És cert, nous arguments en base a la salut per preservar els sistemes marins mitjançant reserves marines. No us ho podeu imaginar nedant. Jo nedo sempre, o nedem, perquè no nedo mai sol, sempre nedo amb una companya, que és la que nedem junts, sempre en ple hivern i sense neoprè has de nedar amb algú al costat, perquè pots tenir algun susto amb dos boies. I sempre nedem amorats, que es diria en termes marins, amorats a les pedres, perquè hi ha uns psicòpates que porten unes coses que fan zum-zum, i llavors hem d'anar molt en compte, no? I no us podeu pensar el que nosaltres veiem arran de costa. Ara també ens dediquem, de fet ja feia temps que ho fèiem això, de baixar avall, recollir la brutícia, portar-la a la platja i tirar-la a la brossa. Això ja feia temps que ho fèiem, ara ja es fa com una cosa muy barcelonina, ¿no? Eso es muy pijo, ¿no? Esto baja, sacas las botellas de plástico, ¿no? Y esto pues te decora mucho, eres muy pulido, ¿no? Però alguns ja ho portàvem fent. Ara se ve que se ha hecho ja, però la cosa pija. Això és amb el que treballa l'Arnau, és també dintre d'un projecte, d'aquest mateix projecte, crec, i si pot tenir efectes per la salut, el benestar mental, en la pràctica, en aquest cas del busseig. És veritat que només he baixat un cop amb botelles, bueno, em va semblar bé. Sí, no estava mal. Sí, en sèrio, us ho dic en sèrio. Bàsicament perquè tota la meva vida, com que era un nen de poble, baixava sempre i arribàvem al mar, que ja era molt tard, perquè ja era molt gran, doncs llavors el primer que fèiem tots els que som així de poble i veiem la mar, a Vallvà. I jo a la Vallvà puc baixar sense ploms i sense res, 7 o 8 metres, tranquil·lament, vaig fent totes les que toquin i ja és que m'hi puc quedar, pim, i ja pujar. Com minutet i pico, per tant aquells fondos ja els veia. Naturalment no he baixat amb les botelles com toca i baixar al fons de tot, que allò és un estat totalment diferent. És un estat d'ingravidesa en el qual les funcions humanes canvien, perquè esclar, tot el que coneixem és sota efecte gravitacional, però què passa en no efecte gravitacional? També ho tenim estudiat i s'estudia què passa a dalt de les naus, és a dir, no hi ha camps gravitacionals i tot el nostre organisme està dissenyat per als camps gravitacionals. Per tant, l'anàlisi de la fisiologia humana s'hauria de fer sota camps gravitacionals. No es fa, ja us aviso. I quina és la metodologia que segueix? Bé, primer parla tot el que és el busseig en sí mismo i després un qüestionari abans i després de l'activitat. On es preguntaran sobre l'hàbit i estils de vida, sobre la percepció de salut. Mireu què diu, no ens hem parlat,
La percepció de salut, no la sensació. La percepció. Demana per la corticalitat de lo que han sentit. Sobre la qualitat del son, anda que no. Com es regularitza? D'una forma monumental. I sobre l'estat d'ànim, que també. És a dir, entres dintre d'un estat que temporalment, perquè això es fa unes hores, però si entres temporalment ja tens la connectivitat feta. Només cal que la reprodueixis. Una i una altra vegada i la pots reproduir mentalment, no cal que vagis a sota de l'aigua. Estant a sobre de l'aigua i a peu dret, com que ja l'has viscut, la evoques i el circuit funciona. Per això us parlava de la plasticitat. I el projecte Sofí, que també hi estem, òbviament, perquè ho he dit abans, però jo, com sempre, arribo últim, i doncs també hi treballem a dintre d'aquest projecte, i això és la Via Brava de Sant Feliu de Guíxols. Aquesta és la Via Brava que comença a la banda esquerra mirant dreta, mirant al mar, dona la volta per aquest freu que és un dels més macos que he nedat, n'he nedat alguns d'altres, és un freu majestuós, i aquesta és la Via Brava. Aquí és per on nedava amb un estimat amic i col·lega meu que es diu Narcís Mas, i això ho fèiem fa 20 anys. Les Vies Braves no tenen 20 anys. Les Vies Braves tenen menys d'aquests 20 anys. I vam anar fent a poc fins a anar a Cala Bigatà, que està aquí. Us ho recomano que hi aneu, podeu anar caminant per dalt i veureu fins aquí, veureu Cala Bigatà, és preciosa. Si esteu malament, funciona. Va molt bé, perquè jo no soc místic, no, místic no soc. I aquesta és una altra, és de la mateixa, però aquesta és de la Marnatón, aquesta és la travessa de Marnatón, que surten ja ho diré cantant, Canyet, 6 quilòmetres, aquesta és de 6, i entren pel Freu, que en aquest cas estan anant, entren pel Freu, aquest és el Gorrobert, però el Freu quan hi passes, aquí dona la sensació que és immens, el Freu no és immens, té 1,5 metres, 1,75 m, no sé si arriba als 2 metres. La gràcia està en passar-lo quan hi ha garbí. Quan hi ha garbí aquí s'aixequen unes oles de 2 metres i llavors has de coronar a dalt de l'ona, esperar-te i llavors baixar. I si no, resar, perquè llavors no només et xuta enrere, sinó que t'enxufa les roques i quedes guapo, o sigui, molt guapo. Però és un pas bonic i us el recomano. I això crec que és la imatge final, perquè veieu, això és la retina entre immunofluorescència i tractografies en la que es marquen totes les cèl·lules retinianes. Sembla un castell de focs, oi? Doncs no ho és. Això és la sortida del nervi òptic i això són totes les neurones que hi ha a la retina. La primera bipolar, la segona bipolar, la tercera bipolar i la sortida. I moltes gràcies i sento haver-me extès tant. Moltes gràcies. I ara qualsevol pregunta que tingueu, si la teniu, estaré encantat de contestar-vos. Si la teniu. I després. Joan, tornant a... Bueno, ens has dit tantes coses que... Sí. Però algunes m'han cridat l'atenció. Quan has parlat de que tots som diferents a nivell cortical i som iguals a nivell subcortical i que a nivell subcortical la maquinària és perfecta perquè si no, no sobrevivim. Sí. Això de que és perfecta a mi em costa un pelín, perquè allò que dius, bueno, amb l'envelliment estic segura que a nivell hipotalàmic ens comença a faltar alguna cosa, a nivell talàmic igual les connexions no van tant com... I la sensació que jo tinc és que si jo vaig a mar i a l'hivern em banyo, el que se m'activa és a nivell subcortical i això em millora els problemes que tinc corticals. Però que els canvis que m'avenen és perquè he tocat a nivell subcortical. La sensació, la intuïció aquella que tu deies abans. No sé si vaig equivocada. Comencem per l'última. La intuïció és cert que existeix, qui vulgui o no vulgui creure-la, que és el seu problema, però és obvi que tots la tenen i els nens més. És a dir, totalment desenvolupada perquè qui la contamina és l'escorça, i la contamina perquè l'escorça és l'única que dubta, i perquè l'escorça té que dubtar per progressar, i perquè l'escorça, malgrat que el cerebel això ja ho representa, treballa per encert-error. El cerebel no treballa amb encert, el cerebel té totes unes vies que són les que donen el moviment a
l'acte, m'ho deia l'altre dia un estudiant, m'ho va explicar, i fixeu-vos, després d'uns dies que porto amb aquestes collonades de les neurones, va i me deja ir. Mira, Joan, és que no ho entens. Diu, córrer són les molsoses del cerebel, són les vies més diguem, una part de les vies més importants que arriben al cerebel. I les grimpadores, que venen del bulb raquidi, són la balla. Dic, lo pillé. És a dir, l'automatisme són les molsoses, la balla són les grimpadores, que és l'objecte, que és l'error. Recorregeix el plan motor per errors. Per tant, la dubte és diguem, la mare o l'error és el punt capital. El punt capital és que nosaltres hem fet una pedagogia de l'encert i la pedagogia hauria de ser la de l'error. És dir, ens hem equivocat durant anys i anys. Hauríem d'haver mostrat i acompanyar a tots aquells que, diguem, estudien a que procuressin cometre els màxims errors possibles, perquè llavors arribarien a l'encert i a més consolidat. Això vaya por la corteza. Per tant, la dubte, què és el que passa amb la dubte? Que la dubte, òbviament té el poder, i la dubte sobre els ganglis basals, o sobretot a l'estructura subcortical, té accions. Se resiste al nivell subcortical. I anant a la primera part de la pregunta, hem de considerar que jo vaig tenir un professor d'història que era boníssim a Barcelona, a l'Acadèmia Graners, el doctor Ruga, que era brutal aquell home, era un geni. I sempre es deia, no feu mai cap anàlisi històric si no us poseu en el temps, és a dir, en aquell temps. Clar, els temps dels que tu em parles tenen la seva perfecció. El cervell de 65 anys té la perfecció que li correspon als 65, i el de 40, 40, i el de 30, 30, i el de 20, 20. Aquí està el gat de la cosa. Acceptar aquest suposat deteriorament amb algunes funcions és també la milloria per l'altra, i com tu i jo sabem perfectament, perquè ho sabem perfectament, les neurones tenen fetge de caducitat, que és l'apoptosi. Es sacrifiquen unes neurones i allò que feien 10 abans ara ho fa una, però ho fa per 10. Mireu si arriba a ser intel·ligent. Però a més encara disposa de la plasticitat de les espines dendrítiques, que com ho farà, i a sobre té cèl·lules mare. Però cada estat de la persona en su tiempo és el millor que podia haver estat. Estic parlant d'estat de salut, de no deteriorament. I a més, Gemma, benvinguda sigui el deteriorament. És a dir, aquesta idea humana que no estem, ni tu ni jo la compartim i estem tots dos en el mateix barco, allò de que jo virgencita, que me quede como estoy, això sí, però más mona, más bonita i más estilizada, va ser que no, no, ni tinc cap sentiment de supervivència i que a mi m'agradaria que quan sigui gran, allò, encara gràcies que he arribat fins aquí. Vull dir que no. I per tant jo crec que una altra cosa és la malaltia. En el moment que entrem amb la malaltia, dic, llavors tornem a parlar una altra vegada, perquè quines són les vies, com s'ha danyat la connectivitat d'aquest cervell, com el podem reparar, aquest cervell, es podrà reparar? Aquí és on... I com a neurocirurgià haureu d'entendre que he malmenat unes quantes vies per anar a buscar els tumors. I he deixat unes quantes seqüeles, que ja preveia. Però tampoc he operat mai en nom de la cirurgia, he operat en nom de la milloria de la qualitat de vida de la persona. I primer és la milloria de la qualitat de vida de la persona. Però certament envellim, i quan vagis al mar, certament que hi ha persones que dius que fa molt fred, jo no puc, doncs no ho facis. És que no és aquesta la qüestió. La qüestió és una qüestió d'experiment, no és una acció. És com aquests que només parlen d'esport. No, no, s'ha de parlar d'activitat física, de que et moguis, de que surtis a fora. Això, aquesta màquina d'aquí dintre, ja està dintre una caixa. Per què la poses en una altra caixa que es diu casa? Treu-la de la casa, que es ventili. Per què es ventili? Perquè li entren una sèrie d'estímuls que són inespecífics. Ella fixarà l'atenció on te vol veure. Dejo aquí que cadascú veu exactament el que vol veure. Ni més ni menys. Jo us volia fer una completa pregunta. Has parlat bàsicament del mar i del sistema aquàtic. De fet, estem a l'Institut de Biologia Aquàtica, per tant. Però, per exemple, ara hi ha tota aquesta tendència amb el que són els boscos guaridors, aquests passejos pel bosc... No.
d'aquesta sensació de... Esto... No, és que no... Ui, entro de canto. Ui! Una pregunta, però després en dic una segona. No i no. És dir, no. És una de les coses més curioses que em passen. Em costa molt dir no, però quan és no, no sé dir que no, però és que em fotria de castanyes amb qui fos, però no a què? Què t'he dit que no? I no, perquè no ho entenc així. És a dir, em recorda quan estan vivint a la City, perquè vaig viure 3 anys a la City, aquella que hi ha on vida intel·ligent, aquí no. Aquí som una colla de cucs que estem en fase evolutiva més enllà del Tordera, som cucs. És a dir, encara que ens haguéssim format a la vida al lloc intel·ligent, quan vam travessar el Tordera vam regressar a estadiatges primitius. I en aquests moments som uns cucs, més o menys. Podrien ser considerats com a amebes. I tots els que estan aquí, joves professors, professors consolidats, professors per consolidar, que bé que ho saben, quin camí han hagut de fer per arribar fins aquí. Si haguessin sigut i viscut a Barcelona no hauria sigut tan complicat, però aquí és complicat, prentes? Aquí hasta que... No, perquè el Tordera és una estranya frontera. Avui li deia a un representant del rector de la UPV, en mi ida i venida, que m'he enfrontat amb ell, dic UPV, dic, oi, mira els públics, dic, no, són privats, no, dic, mira els privats, dic, són públics, dic, això ho diràs tu, rei. Aquí les putes només ho sabem, qui és públic i qui és privat. S'ha quedat així, no? Em recorda dir quan estava a Barcelona i vam començar alguns a utilitzar per primera vegada les mountain bikes, que eren uns artilugis espantosos. Llavors us convido que aneu a Barcelona, no? Agafeu l'avinguda Tibidabo, no? Netegeu el cotxe perquè si no quedarà molt malament, no? Ara, a més, com que no es veu que portes la G de Girona, no s'identifica que són neandertals, i arribeu a dalt de tot, no? I veureu tot una gamma, diguem, de carros a l'uso, no? I llavors aneu caminant per la carretera de les Aigües i veureu les bicicletes més increïbles que heu pogut veure mai. Otra cosa és pedalear. Bueno, total, que no. Però és que, com te dius, perdona, Lluís, és que és el deliri d'aquests subjectes que van a buscar, però ¿dónde coño van a buscar qué? Que se lo busquen dentro de sí, que no se lo va a dar el árbol marino, tros de soca. Vull dir, me refiero al que ve el bosque marino, sí, i la leche també. La segona pregunta, has parlat de, a mi també m'ha agradat molt aquesta imatge, d'abocar, és a dir, no me cal anar a l'aigua, ja puc abocar. Aleshores, quant de temps dura aquesta vocació? Quan podràs abocar la teva experiència nedant? Vale, t'accepto el repte, te l'accepto, el repte. És dir, moltes vegades... No, i puc respondre. Moltes vegades m'he preocupat de per què no era capaç d'emmagatzemar mentalment, i tot i que tinc, crec, una bona memòria, ara no, ara està molt seleccionada per accions que tinc que dur per la responsabilitat d'un càrrec, i per tant he concentrat molt les meves memòries, no? Però em va preocupar durant un temps que, malauradament, dintre del meu trastorn mental, també sóc un dislèxic i, per tant, no he llegit mai un llibre del dret, l'he llegit del revés, o sigui, de darrere a davant i a sobre em creu. I com que tinc memòria fotogràfica, pum, li anava a fer... Això no ho sabia fer ara. Vull dir que això és infumable. Vull dir, això, clar, als exàmens et passava el que et passava. Si no havies fotografiat la pàgina que tocava, eres canari. Molt bé. I ara no sé per què ho deia. La vocació. Això, per la vocació. Me'n vaig donar compte que si volia retenir a la memòria les coses no tenia sentit. Elles per si misma es presentarien en el moment adequat. I ara m'he alliberat d'això i en moments adequats, com puguin ser avui, si l'estímul que entra és un estímul que toca i reverbera, aquesta evocació llavors la diré. Si no, de moment to remain, ha dit el meu cervell, i jo procuro conviure amb ell, amb el meu dia a dia, i no more. És dir, no vull recordar, no faig un acte exprés per no recordar, sinó que senzillament està allà, to remain, y ya aparecerá cuando quiera aparecer. Lo que sí sé que lo leí. Ahora, ¿dónde? También lo sé, que conste, por lo menos sé dónde está el libro. O sea, pum, dic, vale, ja sé on està. Però evocarà sempre... Però també m'agradaria insistir molt que
Jo valoro molt la vida domèstica, el day a day, i siguem domèstics. Tenim un temps per ser una miqueta místics, està bé, no està mal, però no se puede vivir del misticismo, de la puta realitat. Som occidentals i per tant ens conduïm en patrons occidentals i molt bé, me'n puc anar al Tíbet i puc estar pensant com el Tíbet, és que ja hi penso, però l'adapto al meu day a day i en su lugar condueixo i vosaltres pues us discutiu i som mortals, joder, y somos mortales y hay que joderse, ¿qué quieres que te diga? Ahora lo entiendo. No sé, ho vaig aprendre quan estava a la presó treballant, no l'anterior, que també vaig ser-hi, sinó la segona vegada i vaig anar-hi a treballar. I, sí, és veritat, amb un individu que es diu Pare Manel, que no puc deixar de parlar d'ell cada vegada que parlo en públic, no? Perquè també m'ha ajudat molt a entendre'm. No? Amb el Pare Manel vam estar 12 anys a la presó de joves, a la Trinitat. No? Aquests dies que parlem tant de la presó i parlen de la presó, jo recordo el soroll d'aquelles portes tancant-se'n per darrere, que era horrorós. No? Era horrorós. Bé, doncs entràvem a la presó, Lluís, i sortíem de la presó. Però esclar, entràvem i sortíem. A dintre es quedava. I he conegut a moltes persones amb les que he parlat que són els empresonats més empresonats de tota la vida dels empresonats. Saps qui són? Els que viuen dintre d'una presó que no existeix. I quina és la presó? Ells mateixos. Estan quiets. Diuen que estan empresonats, que no poden sortir d'allà i diuen, on són les parets? Sí, perquè hi ha aquestes parets, i això ja m'agradaria fer-ho, i tu estàs com un observador exterior, és dir, mirall, i tu estàs mirant, és un mirall que parla, tu estàs mirant i... Boia. Doncs escolti, no surti, no em digui això, que el que vull sortir, no surti, no surti, què dius? Què dius aquí una mica de temps? És dir, jo recomanaria, por en ese camino de vuelta, que cadascú descubra por sí mismo, y en su momento, aunque tarde lo que tenga que tardar, poco o mucho, però el que més valor té el day a day, el dia de demà del senyor Lluís, és que el dia de demà el senyor Lluís seguirà sent el senyor Lluís, que és el que toca, con sus cosas positivas y sus cosas negativas. Y això és el que té per mi més valor, el resta no. Por eso bajar a fondo del mar, para joderme, porque es que me jodo como una folla, m'estàs posats aquí i penso, gilipolles, ets un gilipolles, però és que no puc deixar-ho de fer, lliu, cap avall. No more questions. No more monkeys. Diu, no, és que és tard, Joan. Hauries de saber-ho, ja. Bueno, moltíssimes gràcies per escoltar-me i res, això, gràcies. Moltes gràcies. Sí, Això ens ho penjareu? sí, ho penjarem. No sé on. I els que no són de l'Institut de Informàtica també? Crec que sí, crec que ho penjarem potser a la web de la càtedra o alguna cosa així. Diria, Sí. Sí, feia el canal YouTube que tenen. Es veu que sí. Oi, Llàstima que la idea no ho Ho faig.